Com fixem la data i l'hora d'un examen que hem creat en qüestionaris? Doncs ho fem a través de l'aplicació Avaluació. Clic i una volta dins fem clic en Afegeix. Seleccionem l'assignatura. En este cas seleccionem el tipus d'examen Control Test. I el qüestionari que acabem de crear en qüestionaris. Una volta creat fem clic en Següent i indiquem la data. Per exemple, este serà per al 21 d'abril. En estos apartats hem d'indicar les hores d'inici i final de l'examen. Si sabem quan volem que dure, per exemple volem que dure 30 minuts, haurem de concedir 5 minuts extra de cortesia per si de cas el servidor tarda un poquet a servir l'examen a l'alumne o tarda un poquet a l'hora d'enviar-lo. Per tant, indiquem que volem començar a les 9 i volem acabar un examen de 30 minuts. Per tant, posaríem 9:35. El temps de realització 30 minuts, que és el que volem que dure l'examen. De la resta d'opcions podem marcar que la convocatòria siga visible per als alumnes, amb la qual cosa els apareixerà en els seus exàmens pendents, però no podran accedir fins a l'hora d'accés que hàgim indicat nosaltres. Per tant, pot ser visible, però no és accessible. I recomanem que quede marcat com a no si les notes són visibles per als alumnes, per estalviar el temps de connexió amb el servidor i que puga haver-hi algun problema. Fem clic en Següent. En esta pantalla indicarem a quins grups assignarem els exàmens. En aquest cas només tinc un grup, l'assigne, faig clic en Següent. I en aquest cas tenim el resum. No fem cas de l'apartat de lloc, que està pensat per als exàmens presencials, i creem l'examen. Així tenim les dades resum. I com ho veuria un alumne? Un alumne tindria esta prova del 21 al 21, de 9 a 9:35, l'examen tipus test. Com veieu, no és accessible encara, a diferència d'esta prova, que com veieu és del 20 al 21 el termini, i sí que és accessible, es podria contestar.